Hola i benvinguts a la Història i altres contes. El vídeo d'avui el dedicarem a una de les cultures preromanes de la península, precisament la que va aconseguir el nivell cultural més notable d'Occident abans del primer mil·lenni, Tartessos, que es va desenvolupar durant el bronze final i l'edat del ferro, entre els segles XII i VI abans de Jesucrist. Allà anem! Les fonts antigues, principalment gregues, assenyalen Tartessos com una civilització situada en els confins del món conegut, en Occident, més enllà de les columnes d'Hèrcules. Una terra de grans riqueses. Allí situen mites com el dècim dels treballs que Euristeo li va encomanar a Hèrcules en una espècie de gincana mitològica per a aconseguir la immortalitat. Furtar els bous rojos de Gerió, protegits pel seu gos Ortros, gos de casta germà de Cerber. Gerió es representa en la mitologia grega com un monstre de tres cossos i tres caps que habitava en Erítia, una de les illes de les Gadeires, emplaçament del Gadir Fenici. Com és lògic, no li va sentar bé la intenció d'Hèrcules de furtar-li el seu bestiar, ni que matara el seu gos, i es va enfrontar a ell. El fill de Zeus el va derrotar clavant-li una fletxa enverinada amb la sang de la hidra. Autors com Hecateo, Heròdot, Adier i Pausànies van esmentar Tartessos en les seues obres, un nom que s'aplicava a un territori, un riu, probablement el Guadalquivir, i una capital que no ha pogut ser localitzada. Cedim la paraula a Pausànies. Diuen que Tartessos és un riu en la terra dels ibers, arribant a la mar per dues boques i que entre aquestes dues boques es troba una ciutat d'aquest mateix nom. El riu, que és el més llarg d'Ibèria i té marea, anomenat en dies més recents Baetis. Hi ha alguns que pensen que Tartessos va ser el nom antic de Càrpia, una ciutat dels ibers. Tartessos va ser una cultura d'arrel atlàntica. El seu nucli originari estava situat al sud-oest de la península Ibèrica, en la fèrtil vall del Guadalquivir, en les seues conques dels rius Tinto i Odiel, on encara avui abunden les mines i l'Algarve. La seva influència durant el bronze final i l'edat del ferro es va expandir cap a l'interior, fins a la vall mitjana del Guadiana, a l'actual Extremadura, on s'han trobat alguns dels seus més sorprenents jaciments. Entre les restes més rellevants d'aquesta civilització podem citar els tresors, com el tresor de Carambolo, trobat en 1958 prop de Camas, a la província de Sevilla, on ja podem apreciar la mescla entre els elements propis del bronze indígena i el treball de filigrana propi de l'art del llevant mediterrani, o el tresor de Lisenda, a la província de Càceres, que data del segle VII abans de Jesucrist. Els jaciments més importants al Baix Guadalquivir els trobem en Mesas de Asta, en una pedania de Jerez de la Frontera, en Abrisa, Alebrija, Hispal, Sevilla, Onova, Huelva i Osonova, Faro, tots ells sota diversos nivells històrics, la qual cosa dificulta la seva excavació. Al jaciment de Tejada la Vieja, a Huelva, sí que s'ha pogut excavar un poblat miner en extensió, i al mencionar el jaciment del Carambolo, en 2002, van trobar les restes d'un temple. A partir del segle VI, abans de Jesucrist, sembla que va haver-hi una migració de població tartèssia cap a l'interior, trobant-se a Extremadura, a la vall del Guadiana, alguns jaciments clau, com els túmuls i construccions de Cancho Roano i Cerro Borreguero, en Zalamea de la Serena, Badajoz, i Turuñuelo, en Gureña, també a Badajoz, on s'ha trobat una important construcció identificada amb un santuari. Continua sent un misteri l'emplaçament d'una gran ciutat o capital, malgrat els grans esforços de l'arqueòleg alemany Adolf Schulten, qui va dedicar gran part de la seva vida a localitzar-la, convençut que ho aconseguiria, seguint les fonts antigues, igual que havia fet el seu compatriota Heinrich Schliemann amb Troia. Aquesta ciutat podria estar sota alguna de les ciutats modernes, la qual cosa dificultaria molt trobar-la en la zona del Vedà de Doñana, ubicació que podria coincidir amb la descripció de Pausànies, ja que la configuració de la desembocadura del Guadalquivir és ara molt diferent a com ho va ser en època tartèssia, quan formava un gran llac. No obstant això, cada vegada són més els historiadors que sostenen que aquesta capital no va existir, sinó que Tartessos era una confederació de ciutats. Respecte de l'origen de Tartessos, es plantegen dues teories. Una evolució dels pobles de l'edat del bronze del sud-oest peninsular que va arribar a la seva màxima esplendor en entrar en contacte amb els fenicis, o el resultat directe de la culturació dels pobles autòctons pels fenicis. En tot cas, tots dos elements estan presents en aquesta civilització, com podem veure en les seues realitzacions artístiques, en les referències a déus orientals
com Astarté, Baal i Melkart, o en l'alfabet artesi que deriva del fenici. Fora com a regne o com a lliga de ciutats-estat, Tartessos es considera com el primer estat organitzat a la península. Dominat per una aristocràcia que tenia el control de la riquesa i els contactes comercials amb els fenicis. Les necròpolis de Setefilla i Cabezo de la Joya exemplifiquen aquesta estratificació social. El govern estaria en mans d'una monarquia, segons es desprèn de la referència d'Heròdot al mític rei Argantoni, model de monarca just i savi, que segons l'historiador grec va viure més de 100 anys i en va governar 80, i que els investigadors situen entre els anys 630 i 550 abans de Jesucrist. En aquest sentit, Heròdot, fent referència a la navegació dels foceus, diu: «Arribats a Tartessos, es van fer molt amics del rei dels Tartessis. Era aquest Argantoni qui va regnar sobre Tartessos 80 anys i va viure íntegrament 120. També citen les fonts altres reis mítics, no sols Gerió, de qui ja hem parlat. Després de la seva dinastia va governar Gàrgoris, inventor de l'apicultura i el comerç, i el seu fill, Abis, qui va ensenyar l'agricultura als tartessis, els va dotar de lleis i va organitzar la societat en 7 classes. Es tractaria de personatges mítics fundadors de la seva civilització. Desconeixem detalladament la religió de Tartessos. S'han conservat diversos santuaris i algunes representacions de deïtats que s'identifiquen o relacionen amb Baal i Astarté, la qual cosa mostra una influència fenícia. No hem d'oblidar la gran importància que va tindre en l'antiguitat el santuari de Melkart a Agadir, un santuari que, com ocorre amb altres oracles grecs, més enllà de les seves funcions religioses, també eren importants centres econòmics, comercials i diplomàtics. Característics d'aquests temples tartessis són els altars en forma de pell de bou i la presència de petxines en l'empedrat a l'entrada dels santuaris. La base de la seva economia va ser l'agricultura i la ramaderia. Tartessos es va expandir per la fèrtil vall del Guadalquivir i les referències mitològiques al bestiar de Gerió o l'agricultura introduïda per Abis testifiquen la seva importància. L'abundància de mines, plata, or, coure o ferro, en el seu territori va propiciar una enorme riquesa i va facilitar el desenvolupament de la metal·lúrgia. No és casualitat que el nom del mític Argantoni tinga relació etimològica amb l'argent. Un element clau per entendre la importància de Tartessos en el món antic i la seva interacció amb els pobles colonitzadors del Llevant és la seva ubicació en l'extrem occidental del Mediterrani, un lloc estratègic per a controlar les rutes de comerç amb l'Atlàntic, especialment la ruta de l'Estany cap a les illes britàniques, on se situarien les illes Cassitèrides o de l'Estany, citades en les fonts antigues. Per a comerciar amb Tartessos, els fenicis de Tir van fundar la ciutat de Agadir. Aquest comerç es va basar en l'intercanvi de minerals i cereals de Tartessos per béns manufacturats de gran valor procedents d'Orient. Els grecs, especialment els foceus, també van entrar en contacte amb Tartessos. Fonts gregues conten que Argantoni els va oferir instal·lar-se a les seues terres després de la caiguda de la seva polis en mans perses. Tornem a Heròdot. Els foceus es van fer tan amics d'aquest rei que els va convidar en primer lloc a abandonar Jònia i a habitar en la zona del seu territori que volgueren. Després, com no aconseguia convèncer en això els foceus, informat per ells dels progressos de les perses, els va donar diners per envoltar la seva ciutat d'una muralla. L'arribada dels helens a les costes del sud peninsular va propiciar una forta competència comercial amb els fenicis. La cultura de Tartessos va desaparèixer de les fonts a la fi del segle VI abans de Jesucrist. Es desconeixen les causes de la descomposició del món tartessi, però s'apunten algunes teories. D'una banda, l'expansió de Cartago. Després de la caiguda de la ciutat de Tir en mans de Nabucodonosor II, l'antiga colònia de Cartago va prendre el control del comerç fenici en Occident. La política dels cartaginesos va ser molt més agressiva que la de Tir, tractant de tancar el pas als grecs. La victòria de Cartago a la batalla de l'Àlia al 535 abans de Jesucrist, només 15 anys després de la mort d'Argantoni, va tancar el pas als grecs perjudicant el comerç de Tartessos. Alguns autors apunten a una invasió violenta de Cartago que explicaria la ràpida desaparició de Tartessos. Altres teories se centren en els canvis econòmics i comercials. Com a conseqüència de l'explotació de mines a Sicília i Cerdanya i l'obertura de rutes terrestres a través de les Gàlies cap a l'Estany de les Illes Britàniques,
Tartessos va perdre importància estratègica en no dominar l'única ruta de l'estany, a què caldria sumar l'esgotament de les mines en el seu territori. Una última teoria assenyala que la causa de la fi de Tartessos va poder ser una catàstrofe natural, igual que va ocórrer amb la cultura minoica, un terratrèmol o sisme submarí que destruiria les ciutats del Baix Guadalquivir i explicaria l'expansió cap a la vall del Guadiana en l'última fase d'aquesta civilització. Entre els pobles posteriors, els turdetans són considerats com els continuadors o hereus de la cultura de Tartessos. D'ells diu Estrabó que són considerats els més cultes dels ibers, ja que coneixen l'escriptura i, segons les seues tradicions ancestrals, fins i tot tenen cròniques històriques, poemes i lleis en vers, que ells diuen de 6.000 anys d'antiguitat. Fins ací el nostre recorregut per la civilització de Tartessos. Esperem que us hagi resultat interessant. Ens veiem en pròxims vídeos de la història i altres contes.